En estos moments, la veritat és que tal com s'ha indicat, fins al 2020 aquesta política està en aquestes línies ahí funcionant i la veritat és que és una autèntica catàstrofe. Jo no sé exactament amb qui parlen la resta de representants i per la representant del Partit Popular, però nosaltres no hem trobat ni una sola cooperativa, ni una sola organització agrària, ni un sol llaurador que ens hagi dit que la política agrària comuna funciona. Com a mínim, els valencians estan absolutament tots en contra. I ja dic que nosaltres parlem habitualment tant amb els de cítrics, verdura, com amb el secà, el raïm, etc. No? La situació és catastròfica. En aquests moments, per ser pràctics, sí que hauríem de treballar des de la Unió Europea en la qüestió de controlar les relacions amb els tercers països. És a dir, tots aquells productes que estan fent una competència deslleial a la nostra producció, perquè venen en unes condicions, ja dic que, de producció d'inferior qualitat, perquè els estàndards allà no són iguals que els d'ací, i a més amb un cost social que hauria de ser vergonyós per a la Unió Europea. És a dir, podem aconseguir productes més barats perquè els treballadors que estan produint això en altres països estan cobrant misèria i tenen unes condicions laborals misèria, de vergonya, pràcticament d'esclavitud. I la Unió Europea hauria de començar a imposar aquestes condicions de benestar social també en els països dels quals importa. Primera, per un simple respecte dels drets humans i segona per ajudar als nostres productors, no? Per a que aquells estiguin en les mateixes condicions que aquestes. Per tant, encara que fora únicament per una qüestió humanitària i per una qüestió de que Europa ha d'exportar aquest model de respecte dels drets humans i de respecte dels drets socials i laborals, no és tolerable que s'estiguin important productes de països com per exemple Marroc o altres on els drets laborals pràcticament no existeixen. I la Unió Europea té signats acords en aquests països que estan perjudicant la qüestió social allà i perjudicant a nostres llauradors així, i això és absolutament inacceptable. En aquesta línia se pot treballar, si n'hi ha consens i n'hi ha ganes d'avançar ahir, no?, per a solucionar les coses.